Coincidint amb l'any del seu 120è aniversari, el Zoo de Barcelona se suma a les darreres novetats en tecnologia mòbil amb la instal·lació de codis QR en fins a 42 punts del recorregut. Amb només una fotografia de la imatge, els visitants podran escoltar la descripció de més de 20 animals, espais i escultures. Tenim un so més tecnològic, un so més comoditat, un so lògic més educatiu, més pedagògic i amb la voluntat de que es coneguin els animals encara amb més profunditats. D'altres innovacions que també comencen a funcionar aquesta Setmana Santa són el trenet i un servei de lloguer de cotxes elèctrics, així com l'audiovisual La dama del paraigües, que explica la història del parc. Com a novetat, els visitants podran veure també la nova femella de dragó de Komodo que es vol aparellar amb un dels mascles per afavorir la reproducció de l'espècie. Un dels objectius principals, o si no el principal dels zoos, és ser reservori genètic i per tant doncs, garantir que aquelles espècies que tenen més risc en el seu context natural, doncs, bé, garantir la seva viabilitat i supervivència. El zoo fa també una crida als visitants perquè ajudin a construir un mural fotogràfic gegant amb les seves fotografies.